Clar, la diferència és abismal. Una tristesa és un sentiment que qualsevol persona pot experimentar per alguna raó. Qualsevol cosa és que fins i tot juga el teu equip de bàsquet o de futbol preferit i perd i aquell dia estàs trist perquè tens aquest sentiment, no? Ara bé, clar, la depressió és una malaltia. La depressió és una malaltia psiquiàtrica on hi ha canvis plàstics en el cervell. Jo crec que la tristesa té com un motiu molt concret. Vull dir, tu estàs trista per alguna cosa concreta perquè t'ha passat això en cert motiu. Jo crec que la depressió són un cúmul de coses, doncs hi ha moltíssimes coses que m'estan passant o m'han passat o no m'han passat, però em genera un estat de tristesa allargada. Poder fer teràpia psicològica psiquiàtrica. També hi ha una part medicalitzada que jo crec que també pot funcionar, que segurament no sempre funciona, però jo crec que sí que pot funcionar, acompanyada de la teràpia. I també hi ha una part molt social, que també crec que és part d'un tractament per depressió o per qualsevol altra situació. Hola de nou, companys, companyes, benvinguts a Psiquiatú. Avui toca parlar d'un tipus de trastorn mental que està molt relacionat amb el que ja vam veure la setmana passada, l'ansietat, i que també està subjecte a una sèrie de llegendes urbanes o de mites que estan molt arrelats a la nostra societat. Avui toca parlar de trastorns depressius. Hem començat aquest capítol entrevistant a una sèrie de persones que no estan relacionades professionalment amb el món de la salut mental. El primer que us volia explicar avui és que, com vam veure que passava amb l'ansietat, totes les emocions poden arribar a ser útils i adaptatives fins a un cert punt. I la tristesa no és cap excepció. De fet, s'ha vist que els simis que expressen la necessitat d'ajuda mitjançant aquesta tristesa en circumstàncies desfavorables, com pot ser quan necessiten aliments o quan perden un familiar, com un germà o un cosí, incrementen aquestes possibilitats de sobreviure. Com estem fent en la resta de capítols d'aquesta sèrie, anirem veient cadascun dels trastorns que suposen una desviació extrema d'aquests patrons d'emocions, pensaments o conductes que tenim programats de manera fisiològica per sobreviure. Els trastorns depressius es divideixen en 3 tipus de patrons principals. El primer és el trastorn depressiu major, que bàsicament consisteix en la presència d'episodis depressius que es limiten en el temps, és a dir, que apareixen i desapareixen, encara que de vegades ho facin de manera parcial o molt subtil. De mitjana, un episodi depressiu pot durar entre 2 i 8 mesos en funció de com es tracti. I és molt important recalcar això. És important tractar-los o almenys vigilar-los per part, si pot ser, d'un professional de la salut mental. Això és així perquè quan més temps passa una persona amb un estat depressiu, aquest comença a empitjorar. Els episodis són més freqüents, són més greus i responen pitjor al tractament. Això és el que es coneix com a neuroprogressió. A més de la tristesa, que també s'anomena hipotímia i que habitualment és diferent del que podem experimentar en altres situacions i extrema, també trobem fins a 7 altres símptomes que acompanyen aquesta depressió, que acaba sent un síndrome extremadament complex que altera tota la biologia del nostre cos. En primer lloc, s'alteren els propis bioritmes del cos i pot aparèixer insomni, que és aquesta dificultat en conciliar o mantenir el son, o, per exemple, hiporèxia, bàsicament poca gana, que si és greu pot portar a situacions de desnutrició severa. El nivell d'activitat o metabolisme basal també baixa molt i ens podem trobar en situacions, per exemple, en les quals el pensament passa a funcionar extremadament lent. És la que coneixem com a bradipsíquia. O, per exemple, que el cos també passa a funcionar a càmera lenta. És el que anomenem bradicinèsia. I quan dic lent, no us imagineu una mica lent. En alguns pacients greus poden arribar a contestar preguntes adequadament, per exemple, en quin any estem al 2023, però per fer-ho necessiten 10, 20, 30 segons o fins i tot més enllà d'un minut. És el que coneixem com a depressió inhibida. Un altre símptoma habitual de la depressió és l'astènia, que bàsicament és un cansament físic extrem, com si acabessin de córrer una marató sencera. Finalment, també trobem canvis cognitius, com per exemple sentiments d'inutilitat o culpa, o fins i tot ideació tanatosuïcida, és a dir, pensaments recurrents sobre la pròpia mort o el suïcidi. Sigui com sigui, per diagnosticar un trastorn depressiu major, hem d'identificar i valorar com a mínim 5 d'aquests símptomes que han de ser significatius, continus i limitants durant un període mínim de 2 setmanes.
A més del trastorn depressiu major, hi ha dos tipus de trastorn depressius que es diagnostiquen amb certa freqüència. Un d'ells és el trastorn depressiu persistent, també anomenat distímia. A diferència del primer, aquest trastorn es caracteritza perquè els símptomes apareixen al llarg del temps i no de forma retallada. D'aquesta manera, aquests símptomes acaben acompanyant a molts pacients al llarg de la major part de la seva vida. De fet, per diagnosticar aquest trastorn es necessiten com a mínim 2 anys de símptomes continus. I per això, històricament, s'ha debatut molt sobre si és un trastorn de l'estat d'ànim o bé una alteració de la personalitat. El tercer i últim trastorn del que us volia parlar avui és el trastorn disfòric premenstrual. Es tracta d'un trastorn propi del sexe femení i que apareix durant la setmana prèvia a la menstruació. Els símptomes són la irritabilitat marcada i la labilitat emocional significativa, és a dir, canvis molt ràpids en l'estat d'ànim. Tot i que és habitual veure com fluctuacions en els nivells d'estrògens o d'andrògens com la testosterona provoquen alteracions en l'estat d'ànim tant d'homes com de dones, les pacients que pateixen aquest trastorn en porten les conseqüències a l'extrem, tenen uns símptomes molt intensos i que realment els limiten la vida tant a un nivell personal com professional. I és a partir d'aquest punt quan comencem a parlar de trastorn. I passant a la neurobiologia, s'han postulat múltiples teories que intenten explicar per què algunes persones es passen la vida sencera amb un trastorn depressiu persistent, per què altres pateixen trastorns depressius majors i per què altres sembla que tinguin un estat d'ànim molt més estable. Algunes d'elles fan referència al cortisol, la hormona de l'estrès, que a curt termini ens ajuda a activar-nos i a afrontar aquest estrès, però que a llarg termini és neurotòxic. Això significa, bàsicament, que fa que les neurones perdin la seva capacitat de neurogènesi i la seva neuroplasticitat, és a dir, la seva habilitat per créixer, diferenciar-se, especialitzar-se i connectar-se entre elles. També s'ha vist que el cervell deprimit està en un estat d'inflamació contínua i en part per això deixa de produir algunes molècules, alguns substrats que són importants pel seu funcionament, com per exemple el factor neurotròfic derivat del cervell o BDNF. Però ens podríem preguntar una altra vegada, per què es produeixen aquests canvis? Doncs moltes de les causes són genètiques, les portem de base amb nosaltres, però altres causes són ambientals i relacionades amb l'estil de vida. Per exemple, el sedentarisme, és a dir, no fer exercici físic, o el fet de beure alcohol o fumar tabac, produeixen una sèrie de canvis epigenètics al nostre cervell que poden relacionar-se amb una major predisposició a patir un trastorn mental. Per exemple, en el cas de la depressió, s'ha vist que aquests canvis poden comportar una disminució en la mida o un empitjorament en el funcionament d'una regió en concret que és l'hipocamp. Ja vam parlar de psicoteràpia en el capítol anterior, pel que ara resumirem de manera molt breu l'essencial sobre els fàrmacs que utilitzem per lluitar contra la depressió, que anomenem de manera molt imaginativa antidepressius. Els més habituals són els inhibidors selectius de la recaptació de serotonina o ISRS. Aquests funcionen bloquejant la recaptació o eliminació de serotonina en la sinapsi neuronal, que és l'espai que hi ha entre dues neurones. És allà on s'hi alliberen i s'hi acumulen tots els neurotransmissors que funcionen com a missatgers. Bloquejant aquesta recaptació a la sinapsis, els nivells de serotonina augmenten i això acaba comportant una major comunicació entre les dues neurones i una sèrie de canvis bioquímics que acaben revertint molts dels símptomes depressius. Però, atenció, arribats a aquest punt hem de desmentir una de les llegendes urbanes més arrelades. Això que acabo d'explicar no vol dir que trobem uns baixos nivells de serotonina al nostre cos, ni tan sols a la sinapsis neuronal. De fet, això seria l'equivalent a dir que hem tingut una infecció perquè no teníem prous nivells de penicil·lina a la sang. L'única cosa que sabem és que augmentar els nivells basals de serotonina a la sinapsis millora els símptomes de la depressió, tal com fan els antibiòtics amb les infeccions. Els ISRS més coneguts són la fluoxetina, la sertralina o el citalopram. Són fàrmacs que tenen un efecte molt significatiu, però que sobretot destaquen per la seva bona tolerabilitat, és a dir, ens provocaran pocs efectes adversos i si en tenim seran molt lleus. Alguns d'ells poden ser el malestar general, el mal de cap, les nàusees, els vòmits, i és cert que ens poden arribar a baixar la libido o instint sexual i, en canvi, pujar una miqueta el nostre pes. Tot i així, s'ha de dir que tot plegat reverteix quan retirem el fàrmac, és a dir, en cap cas estem parlant de seqüeles permanents. S'ha de destacar que els efectes positius d'aquests fàrmacs apareixen al cap de 2 setmanes o habitualment al cap de 3 o fins i tot 4 setmanes. Amb això vull dir que durant aquest període prendre aquests medicaments pot semblar que tingui el mateix efecte que beure un got d'aigua. Amb això vull dir que és especialment important tenir paciència, ser constant i esperar
un mes per veure si aquest medicament és efectiu o no és efectiu en nosaltres. Finalment, en alguns pacients refractaris, aquests fàrmacs no seran suficients i haurem de recórrer a altres famílies de medicació, com els antidepressius duals o els tricíclics, o fins i tot a altres tipus de molècules, com els antipsicòtics o els ansiolítics. A vegades, normalment en els casos més greus, també podem recórrer a la teràpia electroconvulsiva o TEC, que bàsicament consisteix en l'aplicació d'unes descàrregues elèctriques a nivell cranial i de manera molt controlada. La teràpia escollida depèn de nou del tipus de pacient que ens trobem en cada situació. I fins aquí la nostra petita introducció als trastorns depressius. Podeu reflexar qualsevol pregunta, suggerència, comentari aquí sota, com sempre. Fins la propera.